Aquest és l'aspecte que presentaven aquest diumenge 27 de maig les platges de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. I és que les altes temperatures que està fent aquests dies han provocat que s'enceti la temporada de platja. Tant veïns del poble com turistes han aprofitat el bon temps i les altes temperatures per fer el primer banyet o prendre el sol. Però no només la platja s'ha fet ressò d'aquestes temperatures, i és que les terrasses ja comencen a acollir gent amb els primers gelats de la temporada. Altres van optar per passejar o anar amb bici. A partir d'ara aquesta imatge ja començarà a ser habitual al municipi i a molts altres punts de la geografia catalana, i és que l'estiu està cada cop més a prop.